Centenars de persones grans i petits s'aplegaven dissabte al passeig marítim de la ciutat per veure l'arribada dels Reis Mags d'Orient. Un gran castell de focs donava la benvinguda als màgics, que arribaven acompanyats dels seus herals i molts regals per repartir. La tradicional cavalcada va recórrer diversos carrers de la ciutat fins a arribar a les seves dues parades, al Parc del Pescador i la plaça d'Espanya, on els Reis van rebre les cartes dels més petits. Hola a tothom, avui comencem parlant dels Reis Mags d'Orient, però aquest dilluns ens porten més notícies. Comencen les rebaixes de gener. Els comerços han obert portes avui amb el rètol de rebaixes. Sense temps de descansar de la campanya de Nadal, les botigues i grans magatzems han continuat enfeinats durant el cap de setmana per posar a punt els aparadors i etiquetar tots els articles per arrencar avui les rebaixes d'hivern. Amàlia Galdeano, guanyadora del sorteig dels 6.000 euros, es va passejar dissabte per la ciutat amb un cotxe antic amb la missió de gastar-se tot el premi en un dia. Els diners van anar a parar, sobretot, als regals per familiars i algun que altre capritxet. Les quartes jornades gastronòmiques de la Galera a Cambrils arribaran enguany amb novetats i és que s'amplien a d'altres productes de la mar. Un canvi que arriba després que els restauradors de Cambrils hagin demanat a l'àrea de promoció de ciutat de l'Ajuntament que es promocionin també altres especialitats a més de la Galera. Els Reis Mags d'Orient han estat els principals protagonistes del cap de setmana, sobretot pels més petits de la casa, que dissabte a la tarda esperaven ansiosos l'arribada dels màgics. Centenars de persones es van aplegar al passeig marítim i també als diversos carrers de la ciutat per veure la tradicional cavalcada dels Reis. Nervis, il·lusió, felicitat, era el que reflexaven els rostres dels nens i nenes que s'aplegaven al passeig marítim per rebre com cada any a ses majestats els Reis Mags d'Orient. Quan van esclatar el gran castell de focs d'artifici que dona la benvinguda als Reis i els tambors del grup de timbalers cop de cap picaven amb força, els més petits de la casa encenien bengales per indicar el camí cap al port als tres màgics orientals. Quan passaven uns minuts de les 7 de la tarda, tal i com marca la tradició, van fer la seva arribada per mar fins a les escales reials en 3 barques il·luminades al port de Cambrils. Justament al baixar van rebre la benvinguda i la salutació de l'alcalde de Cambrils. Melcior, Gaspar i Baltasar, que gaudien de molt bona salut després d'un llarg viatge, van recórrer el passeig vora mar, recollint les cartes dels petits i repartint petons i caramels. Després va iniciar-se la tradicional cavalcada, encapçalada per la nova carrossa dels herals i seguida per les 3 carrosses reials, custodiades amb cavalls i vehicles tot terreny. Altres elements de la cavalcada eren el camió amb les joguines, on els petits intentaven llegir els seus noms o esbrinar quina era la seva capsa. I, com no, el camió dels caramels, que enguany va llançar el doble de caramels que respecte l'any passat. Un passeig marítim ple de gom a gom de petits i grans presagiava una molt bona cavalcada reial. Tot es va confirmar en arribar a la Rambla Jaume I, on centenars de persones esperaven des de feia estona ses majestats, amb crits, salutacions i aplaudiments al pas de la comitiva. A l'arribar al Parc del Pescador, l'alcalde els hi va donar la benvinguda i els va fer lliurament de les claus del municipi. Estimats Reis Mags d'Orient, Melcior, Gaspar i Baltasar, un any més us donem la benvinguda a Cambrils i us agraïm la vostra presència, que omple la ciutat de màgia i d'il·lusió. El rei Melcior, que va ser el portaveu dels 3 reis, va agrair aquesta fantàstica rebuda i va fer un repàs al comportament dels nens i dels més grans. Gràcies, senyor alcalde, per aquesta clau de la ciutat de Cambrils, la qual ens permetrà arribar a totes les cases. També volem agrair aquesta lluminosa i càlida rebuda que any rere any ens heu fet a tots nosaltres. Els nens pujaven a l'escenari, on podien lliurar en mà als reis les seves cartes amb els seus desitjos i les seves peticions. Amb quin rei has parlat? Amb el Baltasar i amb el Melchor. I què t'han dit? Que m'he portat molt bé. Tu amb quin rei has parlat? Amb el Blanc. I què t'ha dit? Que si me porto bé. I tu què li has dit? Sí. I t'has portat bé de veritat o li has dit una mentida? No li he dit cap mentida. Un any més èxit de participació i un gran èxit en l'organització, com sempre, de la mà de l'Associació d'Antics Alumnes de la Salle, que són uns grans anfitrions per ses majestats.
Els Reis Mags continuaven amb la seva tasca el diumenge al matí amb el també tradicional repartiment dels regals casa per casa. El lliurament dels presents en mà o estirats per una corda van ser la tònica habitual de la jornada, que va començar a les 9 del matí a l'Eixample i a 9:15 a la plaça del Pòsit. Després d'una llarga nit de treball, el matí de diumenge va continuar amb el repartiment dels regals casa per casa. Moltes famílies, al sentir els clàxons dels camions reials i dels seus vehicles, sortien ràpidament al carrer per rebre els Tres Mags d'Orient. L'alegria i la il·lusió eren presents en les cares dels més petits, alguns dels quals no havien dormit en tota la nit pels nervis. Grans capses, vigilades de ben a prop pels heralds i ajudants dels reis, esperaven a les portes de les cases. Els regals eren entregats per ses majestats. La forma de lliurar les capses era diversa. En molts balcons del municipi van penjar cordes per facilitar el treball als reis i que no pugessin les capses carregades de pes. Per nosaltres és una joia d'alegria poder vindre als nois, als nens i nenes de Cambrils i oferir-li tots aquests regals que han estat esperant tot un any. El nostre desig de que puguin anar ben contents al seu cor i un bon record de nosaltres. Molta feina, però és una feina molt agradable i nosaltres estem molt contents de fer-la. I en acabat, a veure, 364 dies de descans no, perquè també tenim molts de dies que hem de vigilar els nens que es portin bé. Que controlin els nens, que tenen els regals, però que a partir de demà els tornarem a vigilar i que disfrutin. A banda que hem tingut un viatge una miqueta accidentat, però com cada any s'han presentat aquí, la feina ja veieu cada vegada més, i com que els nens i nenes de Cambrils s'han portat molt bé, segurament que si no tomba l'assumpte, l'any que ve hi tornarem. Camions, cotxes, nines, jocs, bicicletes, ordenadors, roba i fins i tot carbó van ser presents en moltes llars cambrilenques en un matí màgic i ple d'alegria. Després de donar els regals, els reis van enfilar el seu viatge cap al llunyà Orient, d'on retornaran l'any vinent.